Bon dia, una setmana més, benvingudes i benvinguts al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i avui he vingut ací a la part de darrere del mas per a ensenyar-vos un arbre que està absolutament descontextualitzat, ja l'esteu veient en la imatge, és un taronger, però viu i està preciós. No és terra de cítrics, l'interior de Castelló, però algú va plantar ací este taronger abans que nosaltres arribàrem, de fet, segurament molt abans que nosaltres arribàrem, i a ell li ha agradat el lloc. Està al mateix jardinet on tenim la pica que vos vam ensenyar en el vídeo anterior, on venen a veure els pardalets, i cada any és més gran i fa les taronges més boniques. Té una història prou curiosa, i és que quan vam comprar el mas, com vos he dit, ell ja estava, però en aquell moment no tenia fruit. Vam començar a pensar quin cítric seria, perquè cítric és evident que ho era per les fulles, però no teníem clar què era. I quan va fer les primeres taronges, el primer que se'ns va acudir és tastar-les. I les vam collir amb tot el comboi, les vam pelar, i en anar a tastar-les resulta que eren aspres com un dimoni. No es podien menjar de cap de les formes. I és que això és un taronger ornamental, un taronger com els que n'hi ha a les ciutats com València o altres ciutats mediterrànies que per decorar els carrers es planten tarongers. No estan com estos, se'ls pela un poc més el peu per a que facin forma d'arbre i facin les taronges per la part de dalt, però és el mateix arbre, és taronger bord. I fa igualment unes taronges precioses que fan molt de goig a la vista, però si les tastes, te mors. Així que ja sabeu, si aneu algun dia per una ciutat on hi hagi tarongers ornamentals, que no vos passe pel cap collir una taronja per a menjar-vos-la, perquè nosaltres sí que hem après que es pot fer una cosa amb aquestes taronges, que és la que anem a fer en el vídeo d'avui, que algú ja ho estarà imaginant, i és confitura de taronja amarga, que a més està boníssima. És l'única forma de menjar-se aquestes taronges ornamentals. Si voleu veure com es fa, acompanyeu-nos. Som-hi! Veieu, ací està la pica dels pardalets i just al seu costat està el taronger. Aquestes dues pedres les vam treure de davant del mas. El veí Juanito ens ha dit que ells les utilitzaven per asseure a l'hora d'esmorzar. I com ens van semblar boniques, les vam posar ací al mig del jardí. Ara està molt ple de citrons. No està molt cuidat, però ara quan ens anem apropant a la primavera el netejarem tot bé i tornaran a florir totes les plantes que n'hi ha. N'hi ha rosers, n'hi ha alguna margaritera, sí, i el senyor taronger, que està ahí, president del jardí. El que sí que està preciós són els amelers. Tenen una flor meravellosa. Mira, una abella. Una abelleta. Ai, que bonica.
El primer pas és posar aigua dins d'un llibrell o dins d'un recipient prou gran i netejar bé totes les taronges perquè anem a utilitzar la pell. Aleshores ha d'estar ben neta. Jo he utilitzat un espart nou per a fer-ho, perquè els esparts que estan a la cuina sempre tindran bactèries. Quan tenim totes les taronges netes, les hem d'escórrer en una safata per a llevar-los l'aigua. Amb totes les taronges netes i escorregudes, comencem a pelar-les. Hem d'anar en compte de llevar únicament la pell, que és la part més aromàtica de la taronja. Quan tenim la pell llevada, la tallem molt fineta, molt xicoteta. No ho he dit, però utilitzarem només la meitat de la pell de les taronges que anem a usar. No posarem la pell de totes les taronges, si no seria massa pell. Quan tenim tota la pell tallada, la reservem i passem a separar la polpa dels pinyols. Hem de llevar tots els pinyols perquè no apareguen en la confitura i tindran una funció prou important en l'elaboració d'esta recepta. Anem ficant els pinyols en un bol. Aquestes taronges tenen molts pinyols, moltíssims. Deixem els pinyols en un bol i posem la polpa en un altre bol. Als pinyols ara els afegim un got d'aigua i els hem de deixar a remullar tota la nit. Veureu després la gelatina que ix dels pinyols. Així ja ha passat un dia del procés de separació de la polpa de la pell i dels pinyols. Tenim la pell mesclada amb la polpa i amb un got d'aigua, més o menys la meitat del pes que obtinguem de polpa l'hem de posar d'aigua. En aquest cas pesava 500 grams, aleshores té un got d'aigua.
I els pinyols han estat a remulla tota la nit amb també un got d'aigua i ara veureu la quantitat de gelatina que es pot extreure d'ells. Utilitzarem també un got per a mesurar el sucre. Ara estic tarant la bàscula amb un plat buit del mateix tipus que el plat que conté la polpa i la pell, amb el got d'aigua per a restar el pes del plat. I ara l'objectiu és colar els pinyols per a poder extreure eixa gelatina de la qual parlava anteriorment. No s'aprecia molt, però ara sí que es veurà millor la gelatina que solten els pinyols per baix. Veieu? N'ix moltíssima. I això després a la confitura li dona una textura molt especial. Ja està extreta tota la gelatina i ara hem posat la polpa i la pell amb l'aigua en un perolet i afegim la gelatina. I ara mesurarem la mateixa quantitat de sucre que tenim de mescla de polpa amb pell i aigua. En este cas hem quedat que teníem 500 grams de mescla, aleshores afegirem 500 grams de sucre, la mateixa quantitat. Esta és la fórmula tradicional quilo per quilo, que segueixen quasi totes les confitures. El codonyat, per exemple, es fa igual, quilo de codonys per quilo de sucre. I ara consisteix en paciència, paciència i més paciència, perquè la mescla ha d'estar al foc uns 40 minuts i no hem de parar de remoure-la. Veureu com l'aspecte va canviant a mesura que el sucre es va desfent i es va caramelitzant, que al final és l'objectiu. Primer comença sent una mescla molt blanquinosa i veiem que la polpa està molt sencera, però a mesura que va avançant el temps i que comença a bullir, cada vegada la polpa està més desfeta i el sucre està més caramelitzat i el color també canvia, es fa més fosca.
Quan hagin transcorregut els 35-40 minuts que necessita la mescla, encara que ens sembli que està molt líquida, no hem de deixar-la més temps al foc. Per què? Perquè si el sucre es crema molt, adquirirà un sabor una miqueta desagradable. El punt just és quan tinga color taronja caramel i estiga liquideta, perquè després es queda gelatinosa. Ara veureu. Este és el resultat una vegada hem deixat que es gele. I ahí seria com queda de forma definitiva. Veieu que té una textura gelatinosa, està la polpa completament desfeta i ahí es poden trobar també els trossets de pell que després a la boca tenen un sabor molt, molt, molt especial, que estan absolutament caramelitzats. Hem fet un pa de panses perquè esta confitura és molt bona, per exemple, per a desdejunar, amb un pa que tinga un toc dolç. I este seria el resultat final. Si en fem molta quantitat, que no és el cas, però vaig a ensenyar-vos-ho per si en feu moltíssima, el que es pot fer amb ella és posar-la en potets de vidre que tanquen bé. Si estan molt reutilitzats ja no servirien, però si només els heu utilitzat una vegada pot ser qualsevol pot de vidre que tingueu per casa, d'olives o cigrons, qualsevol llegum, serviria, que estiga ben net i esterilitzat. Agafem el pot de vidre, l'omplim fins a dalt i el tapem, i així aguanta molt més la confitura. Si ja volem que ens dure 6 mesos, 8 mesos, el que hem de fer amb aquests pots després és posar-los al bany de Maria. Els deixem al bany de Maria uns minutets per a que el tap faci el buit i ens aguanten perfectament 6, 7 o 8 mesos. I això és tot.